Si fem cas de les notícies que rebem cada dia, és fàcil pensar que anem cada cop pitjor. Al món hi ha perill de superpoblació, augmenten les diferències entre rics i pobres, les guerres provoquen migracions massives, contaminem més, la temperatura puja, el clima canvia, tenim sous baixos, atur, pobresa, fam, epidèmies, falta de llibertats, atemptats, guerres... Però realment estem tan malament? Si mirem el passat, vivim millor o pitjor que abans? I què ens espera en el futur? Anem a pitjor o a millor? És el 20 de novembre de 1820. Un gran vaixell caçador de balenes està intentant caçar al mig de l'oceà Pacífic, l'oceà més gran del món. És un vaixell que ha salpat de la costa est dels Estats Units. El seu capità és un jove de 29 anys, que es diu George Pollard. De fet, tota la tripulació és jove, menys de 29 anys, fins i tot hi ha un nen de 14 anys. I estan tenint la mala sort que no troben balenes i segueixen buscant, quan de sobte a l'horitzó apareix una manada de catxalots. Els catxalots són les balenes més buscades per la qualitat del seu greix. Es veu que quan cremes el greix del catxalot no fa pudor i, per tant, era el més buscat per les làmperes d'oli i per les espelmes que es feien amb el greix de la balena. Ràpidament, 20 dels 21 mariners fan baixar les barquetes que tenen petites per caçar els catxalots amb els seus arpons i es dirigeixen cap a la manada d'animals. Comencen a lluitar, arpó amunt, arpó avall, el mar es tenyeix de vermell. I de sobte, el capità Pollard, que s'havia quedat al vaixell mare, que es deia Essex, doncs veu allà a l'horitzó, a uns 500 metres, veu el cap de la manada. El pare de la família de catxalots. Era una bèstia enorme, més de 30 metres de llargada, i a més tenia una cicatriu que li anava d'esquerra a dreta i de dalt a baix. Tenia els ulls profuns, i amb aquells ulls profuns el mirava directament als seus ulls, li intentava creuar la mirada. La cicatriu li deformava la cara de manera que semblava que aquella balena estava enfadada. Semblava com si li estigués dient: què m'estàs fent a mi? Què estàs fent a la meva família? Estàveu matant els meus fills, I de sobte, sense treure la mirada del capità, el catxalot comença a nedar cap al vaixell. 400 metres, 350 metres. D'entrada, el capità no es posa nerviós perquè sap que les balenes no ataquen els vaixells dels humans i, per tant, de moment està tranquil. 250 metres, 200 metres. De sobte es comença a posar nerviós. Diu: ai, que aquest està boig. Igual xocarà contra el nostre vaixell. 100 metres, 50 metres. Ell comença a pujar les veles, intenta començar a girar el timó per escapar, per evitar la col·lisió. I quan el catxalot està a 25 metres, bum, desapareix a dins del mar. Hi ha uns segons de silenci. I de sobte el capità sent una enorme explosió, pum! I aquesta explosió el llença a ell a dins del mar, cau a dins del mar. Quan surt a la superfície veu el gran desastre. L'Essex tenia un enorme forat causat per l'impacte del catxalot. Els mariners, que estaven intentant caçar ballenes, doncs veuen que el vaixell es comença a ensorrar i agafen les barquetes i van corrents per intentar agafar tots els aliments i tota l'aigua possible. També per intentar rescatar els instruments de navegació. 3 hores més tard, l'Essex estava al fons del mar i aquells mariners, 21 mariners, estaven a la deriva amb 4 petites barquetes. Òbviament no tenien cap sistema de comunicació, estem parlant del 1820, no hi havia WhatsApp, no hi havia internet, ningú al món sabia que havien naufragat, estaven sols. De sobte van començar a analitzar la situació, mirar el menjar que tenien, mirar l'aigua, mirar els instruments, aviam on estaven, i van decidir que tenien 3 estratègies, 3 possibilitats. La primera era navegar cap a l'oest. Estaven molt a la vora, a uns 30 dies d'unes illes que es diuen les Illes Marqueses. Estan a 2.000 quilòmetres, van calcular el menjar que tenien i arribarem. Però hi havia un petit problema, i és que un dels mariners havia sentit a dir que en aquelles illes, que avui són la Polinèsia Francesa, doncs hi havia caníbals. I això els va fer por.
La segona opció era anar cap al nord, a les illes Hawaii. El problema de les illes Hawaii és que era l'època dels tifons a l'oceà Pacífic i amb aquelles petites barquetes ells que eren mariners sabien que qualsevol petita tormenta els acabaria enfonsant. La tercera opció era anar cap a la costa americana, a la costa de Xile, però diguem, els vents allà al Pacífic del Sur van d'est cap a oest, per tant, tenien vents en contra. Per arribar a Xile havien de baixar 1.500 quilòmetres i resar perquè alguna corrent i algun tipus de vent els portés cap a Xile. En total, havien de fer uns 5.000 quilòmetres i no tenien prou aliments. Fixeu-vos la situació en la que es trobaven aquells pobres homes miserables. Morir devorats per caníbals, morir ofegats per una gran tormenta, morir de gana. Aquestes eren les opcions. La imatge d'uns sers humans clavant-los les dents a la seva carn els hi va fer tanta por, tant de pànic, que van dir no anirem a les Marqueses. Ells eren experts, sabien que les tormentes del nord no tampoc els deixarien sobreviure, van optar per anar cap al sud. Va passar una setmana, va passar dues setmanes, va passar un mes, han passat dos mesos i ja va començar a acabar els aliments. El primer home es mor de gana i els altres doncs, l'enterren a la manera dels mariners. El llencen al mar, embolcallat amb la poca roba que tenien. Es mor el segon home i llavors diuen, ostres, no el llencem al bar, perquè aquest home és una pila de carn, la podíem aprofitar per menjar-nos-la i els altres tenir més dies per poder arribar a Xile. I el van agafar i se'l van menjar. Fixeu-vos la ironia, No havia anat a les illes que estaven allà al costat perquè tenien por dels caníbals i al final es converteixen ells en caníbals. I es mor el tercer home, i el quart home, i el cinquè home, i se'ls van menjar un per un. 93 dies després del naufragi de l'Essex, uns mariners d'un altre vaixell que havia salpat del mateix port de Nantucket, als Estats Units, veu una barqueta a l'horitzó. S'hi apropen, pensen que està buida, i quan estan allà veuen que hi ha una muntanya d'ossos. Una muntanya d'ossos humans, separats la majoria, però hi ha dos esquelets. I dedueixen, això és que s'han menjat els uns als altres, i al final els últims dos que quedaven s'han mort. Quan agafen els dos esquelets, es mouen els esquelets. Resulta que no estaven morts. Un d'ells era el capità Pollard. Sec completament, de no beure durant dies, de no menjar durant dies. S'havia convertit gairebé en un esquelet. Li donen menjar, li donen de beure, sobreviu. I al cap d'uns anys escriu exactament tota aquesta història. Explica el que han passat. Explica que han hagut de menjar sers humans per poder sobreviure. I un gran novel·lista nord-americà que es diu Melville el va llegir i va escriure una novel·la sobre tot això que havia passat. El protagonista de la novel·la, però, no era el capità Pollard, ni cap dels supervivents, ni el nen de 14 anys, ni el vaixell Essex. I la història no era la història de la supervivència d'aquells homes. El que va captar l'atenció del novel·lista nord-americà, el senyor Melville, era el catxalot. I va escriure una història sobre aquell catxalot, el catxalot de la cicatriu que anava de dalt a baix i d'esquerra a dreta, el catxalot de la mirada profunda, el catxalot que va atacar un vaixell quan cap catxalot ataca els vaixells. I li va posar un nom imaginari que era Moby Dick. Bé, aquesta història, diguem, encara que sembli mentida, té a veure amb el que us explicaré avui. Avui us vull parlar de l'estat del món. De l'estat del món, però no de la meva opinió sobre l'estat del món, sinó de què diuen les dades de com està el món. Estem bé, estem malament, estem millor que abans. Òbviament, sempre podíem estar millor, però què ens diuen les dades sobre l'estat real del món? Quan el Tian em va preguntar, si volia fer un programa sobre això, jo vaig dir que, a veure, no tinc cap manera d'explicar les dades que sigui millor que la que es va inventar, que la manera que es va inventar un dels grans pedagogs de les dades, de l'estadística que hi ha al món, que és el professor Hans Rosling. Hans Rosling és un metge
que es va passar tota la vida intentant comunicar al públic en general, no als economistes, al públic en general, diguem, les dades estadístiques. I, per tant, el que farem avui serà un petit homenatge al Hans Rosling i us explicaré les dades no tal com les veig jo, sinó tal com les veia i les explicava ell. El PIB, P-I-B. Ens fem un fart de sentir-ne parlar. Són les sigles de Producte Interior Brut. És la dada que fem servir per conèixer la riquesa d'un país. La dada del que ens correspon de mitjana a cadascú, el que s'anomena PIB per càpita, ens permet fer una fotografia de com estem ara. Però en què ho hem de comparar per valorar-ho? Amb el PIB per càpita de fa 10, 100, 1.000, 5.000 anys? I el PIB continua sent vàlid per mesurar la riquesa? I amb el PIB n'hi ha prou per mesurar el benestar? Començarem a parlar de la situació econòmica mundial i el resum de l'estat del món el veieu aquí. Jo el resum de l'estat del món el faig amb aquest, és un pal de hockey. Els que heu jugat a hockey sobre patins sabeu, això és un stick de hockey i resumeix què és el que ha passat al món, no des de la crisi o de la recessió, no, des de que vam inventar l'agricultura. La millor manera, el millor resum, la millor dada que resumeix la riquesa de la gent, el que guanya, la renda que té la gent, és el PIB per càpita. El PIB, Producte Interior Brut, és el valor del que produïm. Sumem la gent que fa pizzas, doncs sumem el que valen les pizzas que produeix, més el que valen els escamarlans de la senyora que fa escamarlans, més el que valen les bicicletes del senyor que ve a bicicleta, els euros que valen els escamarlans, que valen les pizzas, que valen les bicicletes, les sumem i tot sumat és el PIB. Dividem pel número de persones i ens surt el PIB per càpita. Per què el PIB és un indicador de la renda? Doncs fixeu-vos que cada una d'aquestes persones, quan produeixes escamarlans, per què els produeixes? Per vendre'ls. I quan els vens, què passa? Que cobres. I quan tu cobres, és un ingrés. Per tant, fixeu-vos que l'altra cara de la moneda de produir i vendre és ingressar. Per això el PIB per càpita, d'alguna manera, ens ensenya quins són els ingressos de la gent. El que farem d'entrada serà explicar la història del PIB per càpita, la història de la renda per càpita, des de que l'home s'inventa l'agricultura, fa 10.000 anys, 8.000 anys abans de Crist. Farem un gràfic on aquí a l'eix horitzontal posarem el temps. Aquí, fixeu-vos, menys 8.000 vol dir 8.000 abans de Crist, 7.000 abans de Crist, 0, aquí neix Crist, i 2017 seria el dia d'avui. Estem d'acord? I aquí, en l'eix vertical, posarem la renda, expressada en dòlars i, òbviament, anirem a la renda de 8.000 anys abans de Crist, abans no hi havia dòlars, però el que fem els economistes és calcular el valor que tindria aquella renda en dòlars d'avui. Per tant, no s'ha de corregir per la inflació, no és que els productes són més cars avui que fa 8.000 anys, ja ho sé que són més cars, ja ho hem corregit. Tot està corregit per inflació. I un cop corregit per inflació, els historiadors calculen que la renda per càpita, el PIB per càpita, fa 8.000 anys era d'uns 450 dòlars. 400 euros, posem. A l'any. 400 euros a l'any a preus d'avui. Això és molt poc, Imagineu cobrar 400 euros a l'any en preus d'avui. Si cobréssiu 400 a l'any en preus d'avui, seríeu enormement pobres, oi que sí? Doncs bé, tota la humanitat, la persona mitja de la humanitat, fa 8.000 anys cobrava això. Eren enormement pobres, tots, tots. I ara deixeu-me mirar com evoluciona això, engeguem el motor de la història i mirem com evoluciona la renda per càpita a través dels anys. Pensem que estem parlant de moments on encara no s'havia inventat l'escriptura. S'inventa la roda, s'inventa els diners, l'edat de bronze, els indis escriuen les vedes, l'edat de ferro, Grècia, aquí neix Jesucrist, l'imperi romà cau, Marco Polo visita la Xina, els espanyols arriben a Amèrica i comença la revolució industrial. Penseu que han passat 10.000 anys i on està la renda per càpita? Igual! Han passat 10.000 anys i no han crescut gens! Us heu fixat? Enormement pobres al llarg de la història. I quan parlem de pobresa, m'agradaria que visualitzéssiu com vivia aquesta gent. Com vivien a l'edat de pedra, com vivien els grecs, com vivien els romans, com vivíem a l'edat mitja, com vivíem al segle XVIII, aquí, en aquest país. Aquesta és la història de la humanitat.
Així és com vivíem sempre, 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 sempre a la història de la humanitat hem viscut així. Fins i tot fa 4 dies, a l'any 1800. Aleshores, passa una cosa. Aquí hem aturat la gràfica perquè alguna cosa màgica passa en el que anomenem la revolució industrial. Mireu què passa a partir de la revolució industrial. La renda per càpita es dispara. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000 i avui dia arriba a 9.000. Fixeu-vos que això té la forma d'un stick de hockey. La història de la humanitat és una història de pobresa. I avui dia som molt rics. La major part dels éssers humans som molt rics. Però això és una cosa recent. Fixeu-vos que l'estic de hockey està posat així. No està posat així. Si sentiu els discursos de molta gent, sembla que abans vivíem millor. Avui és un desastre i com si abans fos una cosa fantàstica. És que el sistema econòmic actual causa molta pobresa. No causa molta pobresa. L'home sempre ha estat pobre. No és que vinguem des de dalt i ara per culpa del sistema estiguem aquí. No, venim de baix. Hem d'entendre la història, hem d'entendre d'on venim si volem entendre cap on anem. L'home, el ser humà, és un animal que ha viscut sempre en estat de pobresa i és només en aquest últim període de la història que la cosa ha canviat. Per cert, diguem, ara que he fet l'estic, veieu que estic fent servir l'estic per assenyalar? Em podríeu passar un punter digital? Que... collons. Són gent que té sentit de l'humor. Demanes punter digital i et donen un dit de Mickey Mouse. Bé, la segona cosa que m'agradaria fer és, ara que ja hem vist que el món ha millorat molt, més o menys, diguem... hi ha crítiques, hi ha gent que diu, això no és veritat, ens has ensenyat la mitja, Us he fixat, us he ensenyat a la mitja, el PIB per càpita mundial, el que guanya la persona mitja del planeta Terra, però clar, hi ha gent que viu a països rics, hi ha gent que viu a països pobres, no és el mateix els americans que els xinesos, i no és el mateix els xinesos que els ganesos a l'Àfrica, oi que sí? Hi ha diferències entre països. Deixeu-me, per tant, que us ensenyi una gràfica on hi ha 6 països, 6 països que han estat escollits aleatòriament perquè representen 5 continents, els 5 continents, i per fer-nos una idea, posarem també Espanya, que és un país que, diguem, que sabem més o menys com ha anat i per tant ens pot servir de referència. Estem d'acord? Aquí començarem una altra vegada a l'any 1800, i fixeu-vos que tots els països a l'any 1800, tots els països són enormement pobres. El Regne Unit era una mica més ric, aquí al principi del segle XX. Fixeu-vos que Argentina sembla que es torna ric, sembla que serà el país més ric durant el segle XX, però no, Argentina fracassa i qui es dispara són els Estats Units. Anglaterra segueix amb el número 2. Aquí als anys 60 Espanya comença a disparar-se i sobrepassa Argentina. I arribem a l'actualitat, on, diguem, el líder són els Estats Units, segueix el Regne Unit. Espanya ha perdut la tercera posició. Fixeu-vos la crisi, veieu la crisi? Veieu com ha baixat Espanya? En el moment que Espanya se va cap avall i Corea segueix, Corea adelanta Espanya en la posició número 3. Fixeu-vos Argentina, que a principi del segle XX semblava que seria el miracle, A principi del segle XX tothom deia... el futur són els països de Sud-amèrica, no Nord-amèrica, Sud-amèrica. I aquí ho semblava, Però un estancament que gairebé ha durat 100 anys ha portat Argentina al desastre. I fixeu-vos una altra cosa curiosa. Cap als anys 20, 30, 40, 50, gairebé fins a l'any 70, Corea, és a dir, Àsia, era més pobra que Àfrica. Fixeu, Corea està per sota de Ghana. Avui dia ens sembla que Àfrica sempre ha sigut els més pobres. No, els més pobres eren els asiàtics. Però fixeu-vos què ha passat aquí. El miracle asiàtic, en aquest cas de Corea, però també podríem posar el de la Xina, el de la Índia, el d'Indonèsia, el de Hong Kong, el de Singapur, Fixeu-vos que el miracle econòmic asiàtic ha fet que no només sobrepassés ràpidament a Àfrica, sinó que sobrepassa Amèrica Llatina i, en última instància, ha sobrepassat ja els primers països europeus. Per tant, fixeu-vos, l'any 1800 eren tots iguals i tots pobres, ara hi ha moltes desigualtats. Uns són molt rics, uns són molt, molt pobres, però fixeu-vos que tots han anat cap amunt, tots han fet una mena d'estic de hockey. I aquesta és la primera lliçó.
La segona crítica que un ha de fer del tema del producte interior brut és que segurament, en realitat som més rics del que suggereixen aquestes dades. I és que les dades del producte interior brut sovint ens enganyen quan estem en èpoques de gran canvi tecnològic. Us heu adonat que darrerament ens hem inventat moltíssimes coses. Doncs això representa un gran problema quan calculem el PIB. Recordeu com es calcula el PIB? Us ho he ensenyat abans, eh? Es multiplica la quantitat de peres pel preu de les peres, la quantitat de taronges pel preu de les taronges, la quantitat de pizza pel preu de la pizza, sumem tot i això és el PIB. I això quan fem peres, pomes i pizza, no hi ha cap problema. Però què passa quan fem productes i sobretot quan fem serveis que canvien molt de qualitat? Per ensenyar-vos el problema, deixeu-me que us presenti una taula amb una sèrie de productes que he col·locat per a vosaltres. Fixeu-vos, això són molts productes. Bé, aquí hi ha una bola del món, un taulell d'escacs, una sèrie de jocs, aquí hi ha una tele amb un vídeo, amb ple amb tot de vídeos, hi ha llibres, hi ha una calculadora, hi ha un fax, recordeu els faxos? Un fax, un ordinador, guies telefòniques. Recordeu les guies de paper? I també guies a pàgines amarilles. Aquí hi ha despertadors. Recordeu aquests despertadors? El telèfon, una llanterna. Recordeu les llanternes? El Rodolex, els equips de música, càmeres de fotos, càmeres de vídeo, l'home del temps. L'home del temps. Recordeu això? Que es posaven unes coses blanques que es deien cartes i que ho enviaves a tot arreu. Sabeu què és tot això? Sabeu què és tot això? És un iPhone. Tot això és el que tenim tots nosaltres a la nostra butxaca. L'iPhone es va inventar fa 10 anys, 2007. No fa 20 anys, no fa 30 anys, és una cosa nova. Fa 10 anys teníem això. Ara ens sembla la prehistòria, oi que sí? Fa 10 anys teníem tot això. I ara calculem el PIB. Quan valia tot això? Quan valia tot això? Quan valia la càmera de vídeos? Quan valia la càmera de fotos? L'equip de música? L'ordinador aquest gegant? A la tele? Les enciclopèdies? Aquí darrere hi ha la gran enciclopèdia catalana. Quan valia tot això? Bé, de fet, hem fet els càlculs. Sabeu quan valia tot això? Fa 10 anys, 30.000 euros. I avui obteníem uns serveis de tot això, oi que sí que obteníem uns serveis? Fantàstics serveis, els mateixos que obtenim d'això. Quan val això? 500, 600, 700, si compreu, hi ha telèfons intel·ligents que valen 100, 150 euros, oi que sí? 30.000, 500. Si calculem el PIB, sembla que siguem més pobres, oi que sí? Perquè si calculem el preu de venda d'això, són 500. Si calculem el preu de venda d'això, són 30.000. Fixeu-vos que hi ha hagut un canvi tecnològic brutal que fa que sembli que siguem més pobres. Però no som més pobres, som més rics. Això fa molt més que tot això. Oi que sí? Però en canvi les dades ens diu que no. És a dir, en realitat, segur, que en realitat som molt més rics del que diuen les dades oficials del PIB per càpita. ¿70-80? 70. 60. 70. 50. 80. 80. Per la meva experiència pròpia, pel que veig, 80, de 80 cap a dalt, ara. 80. 80. 60. 60, poc. 50. Pues media mundial yo me quedaría, tal caso, en los 60, tal vez. Como mucho. 60. Yo creo que es 80, las mujeres. 70. Una altra crítica, el que es fa sovint a l'hora de calcular la renda per càpita o d'utilitzar la renda per càpita per dir que el món ha millorat, és que hi ha gent que diu que la renda per càpita són els euros, els diners que guanyem entre tots, però que a la vida hi ha coses que són molt més importants que els diners. Que sí que heu sentit això? De fet, el Woody Allen sempre diu hi ha una cosa a la vida que és molt més important que els diners i són les targetes de crèdit. Però, seriosament, és veritat que hi ha coses que són molt importants a la vida i que no són necessàriament diners i que no entren al PIB. Per exemple, la llibertat.
Per exemple, la igualtat entre homes i dones. Per exemple, l'educació. Per exemple, la salut. Per exemple, la possibilitat de que no se't morin els fills. La mortalitat infantil. Hi ha molts aspectes que són importants, que per nosaltres són molt importants, que ens afecten la nostra felicitat i que realment no estan mesurades ni en el PIB, ni en la renda, ni en res que mesurin els economistes. I això és una crítica vàlida, però el que podem fer és mesurar-ho. Mesurem com han anat aquestes coses. Comencem per la salut. La mesura més fàcil de salut que ens indica la salut d'un poble és l'esperança de vida. Quants anys viu de mitjana la població d'un país? Aquí, a l'eix horitzontal, posarem la renda per càpita. Cap aquí, a la dreta, hi haurà països molt rics. Els països que estan aquí són molt rics, els que estan aquí són molt pobres. $500 a l'any, $128.000 a l'any. Segona, aquí, a l'eix vertical, posarem l'esperança de vida, el número d'anys que viu la persona mitja de cada país. Cada país estarà representat per un cercle. I els cercles tindran dues característiques. Una és el color. Color vermell, asiàtic. Els països grocs representaran Europa. Els països blaus seran Àfrica i els països verds seran els d'Amèrica del Nord i del Sud. La segona característica dels cercles és la mida. Fixeu, veieu que hi ha uns punts grossos i uns altres petits? La mida representarà, la mida serà proporcional a la població. Per tant, pensem, un país vermell molt gros. La Xina, el país més gran del món, el país més gros, població enorme, a Àsia, vermell, vol dir que és la Xina. Fixeu-vos, la tercera característica d'aquest gràfic serà que aquí darrere hi hauran uns números. Això representarà l'any. Què ens diu aquest gràfic? A l'any 1800, tots els països del món, els vermells, els grocs, els blaus, tots, estaven a l'esquerra i estaven a baix. Eren molt pobres i la gent vivia molt poc. Molt pobres i molt mala salut, a l'any 1800. De fet, fixeu-vos en el número. La major part de països, veieu aquí, estan a la vora de 30 anys. L'esperança de vida a l'any 1800, no al segle XII, no, a l'any 1800 era 30 anys. Una bestiesa, oi que sí? Avui la gent viu fins als 70, 80, jo què sé, però 30. I tots els països del món, tots. No hi ha cap que s'escapi, no hi ha cap que sigui de 50, 60, cap, tots. Els més rics, els més pobres, tots. Aquí hi ha uns països que fixeu que són una mica més, estan una mica més cap a la dreta, són grocs, una mica més cap a la dreta, vol dir una mica més rics. Això és l'any 1800 i ha començat la revolució industrial a dos països, Anglaterra i Holanda, que són els dos primers de la dreta, oi que sí? I aquesta és la situació del món a l'any 1800. Ara engeguem el motor de la història per veure com evolucionen aquests països al llarg del temps. Fixeu-vos, els anys van canviant i fixeu-vos que a poc els països se'n van cap a la dreta. A poc comencen a créixer. Les esperances de vida pugen i baixen perquè hi ha epidèmies, hi ha guerres. Però mireu que a mida que els països es van fent rics, cada vegada la gent va vivint més i més anys. Ara fixeu-vos, vindrà la guerra, la Primera Guerra Mundial. Ho heu vist? Pum. Ara vindrà la Segona Guerra Mundial. Rum. Gran esperança de vida. I mireu, a mida que els països es van fent rics, cada vegada van vivint més anys. I arribem a l'actualitat, a on havíem començat, amb un món a on tothom era pobre i amb mala salut, i avui dia la salut ha millorat a tot arreu. Hi ha països pobres, hi ha països rics, però la salut ha millorat a tot arreu. I és més, fixeu-vos que, diguem, els països més rics sembla que viuen més que els més pobres. Que sí? Que sembla que és una pendent que fa pujada. Quan més ric és, més vius. Per què? Doncs perquè no és veritat, de fet, que la salut no es compri amb diners. És veritat que la salut depèn de les millores mèdiques i aquí, durant tota aquesta història, hi ha hagut grans millores mèdiques. Hem inventat vacunes, hem inventat antibiòtics, hem inventat el sabó, un gran invent que ens ha permès augmentar la higiene personal i, per tant, tenir tots una millor salut. Per tant, tots hem millorat, però fixeu-vos que moltes d'aquests invents s'han fet perquè la gent els podia comprar. I quan més ric ets, més pots comprar d'aquestes coses. Més medicaments pots comprar i, per tant, més vius. Per tant, és veritat que la salut potser no està directament mesurada pel PIB, però els rics poden comprar-ne més que els pobres.
Entre 5 i 25. Entre 5 i 25. Entre 5 i 25. A tot el món, per desgràcia, més de 45. Entre 5 i 25. Entre 5 i 25. Entre 25 i 45. No ho sé. Més de 45, és que no ho sé. Entre 5 i 25. Entre 5 i 25. Entre 5 i 25, nens. 25 a 45 de cada 100. Entre 5 i 25. Pues entre 25 y 45. Hombre, mundialmente aquí, por ejemplo, no, pero en el tercer mundo sí que mueren muchos niños. Més de 45, clar. Si cada any anem pujant la població mundial, això té que anar cap a l'alça tot. Menys de 5. Bé, un segon aspecte que té a veure amb les coses que no es poden comprar és la mortalitat infantil. És difícil imaginar una desgràcia més gran per un pare i una mare que sigui més gran que, diguem, que es mori un fill. Per analitzar aquesta variable, el que farem serà un gràfic idèntic a l'anterior, idèntic a l'anterior. El que passa és que, en lloc d'esperança de vida, aquí tindrem el número de fills que es moren abans d'arribar a 5 anys de cada 1.000. De cada 1.000 nens que neixen, quants es moren? Fixeu-vos que a l'any 1800, tots els punts estan a l'esquerra i a dalt. Som pobres i es moren molts nens. Però m'agradaria que miréssiu un altre cop el número. 400, 500. Entre 400 i 500. 500 vol dir la meitat. La meitat dels nens es morien abans de complir 5 anys. Brutal el món en el que vivien aquella gent, oi que sí? I això no estem parlant de l'edat mitja, estem parlant de l'any 1800, d'abans d'ahir. I ara tornem a començar, tornem a engegar el motor de la història per veure com ha evolucionat el món des d'aquell moment. Òbviament, un altre cop ens en anem cap a la dreta, però fixeu-vos que ara, a mida que ens en anem cap a la dreta, ens anem cap avall. I els primers que se'n van cap avall són els països més rics. Quan més rics són, més cap avall se'n va, més millora la mortalitat infantil. Òbviament, això és una cosa que no es pot pagar amb diners, però els rics els hi passa menys que els pobres. I per tant, mira que va la història, anem baixant, anem cap a la dreta. Un altre cop, això, tot això és fruit de les millores tecnològiques, de millores sanitàries, i de que els rics poden pagar-ne més que els pobres. Avui dia, fixeu-vos que tots els països del món, estan per sota de 200. Recordeu, abans, ni els més rics estaven per sota de 300. Avui tothom, fins i tot, fixeu-vos, fins i tot els països africans, que s'han quedat una mica enrere en termes de renda per càpita, fins i tot aquests països es moren menys de 2 de cada 10 nens. Pels països més rics de tots, com nosaltres, el número era gairebé 0. De cada 1.000 es moren menys de 45. No es mesura directament amb el PIB, però de nou, fixeu-vos que als rics els hi va millor que als pobres. Jo crec que 3. 4. 4. 5. 4 o 5. Uf. 5. 2. Posem 3. 3. 3 o 4. 2. 3. 2. Entre 3 i 2. 3. 2. Un altre aspecte important és el número de fills que té cada dona, o el número de fills que té cada parella. Ara aquí tenim el número de fills que té cada dona al llarg de la vida. Fixeu-vos que a l'any 1800 vivíem en un món on tots els puntets estaven a l'esquerra i cap a dalt. Per tant, érem molt pobres i teníem molts fills. Fixeu-vos aquí el número. La major part de països estaven per aquí. 6 fills per dona. 6 fills de mitjana per dona. Estem d'acord? Molt pobres i molts fills. No hi havia cap país del món que tingués menys de 4. Òbviament, en aquesta gràfica no hi ha el Vaticà, que tindria 0, diguem, amb dades oficials, seria 0. No hi ha Vaticà. Però sense comptar el Vaticà, fixeu-vos que no hi ha cap país que tingui menys de 4. Tots tenen 5, 4, més de 4, més de 5 o més de 6. Estem d'acord? Ara tornem a engegar el motor de la història. A mida que passa el temps, tornen a anar cap a la dreta, és a dir, es fan rics, però fixeu-vos ara que a mida que es fan rics, què passa amb les dones?
Fixeu-vos que a mida que es van fent rics, a poc van tenint cada vegada menys fills. Hi han pujades i baixades, també deguts a les guerres i a les grans epidèmies, però bàsicament hi ha una tendència cap avall i cap a la dreta. A mida que ens anem enriquint, anem tenint cada vegada menys fills. Avui dia, si mirem la relació, tornem a veure que hi ha una relació negativa. A mida que els països són pobres, els països pobres tenen encara més fills que els països rics. Hi ha pocs països, ni tan sols els africans, que tinguin 6-7 fills. Fins i tot els africans ja estan baixant el número de fills que tenen a cada dona. I a mida que els països es fan rics, quan més ric és un país, menys fills té. I això, de fet, té una explicació. En principi pot semblar paradoxal, no? Escolta, si som més rics, no podem permetre'ns tenir més fills. Els fills costen calés i, clar, però si tu ets ric, pots tenir-ne més, no? Et pots permetre tenir-ne més. El problema és que una de les coses que fa que ens fem rics és que tinguem societats tecnològicament cada cop més avançades. I això vol dir que per treballar haguem d'estudiar cada cop més. A l'any 1800, per sobreviure, l'única cosa que havien de tenir els fills era un cos amb una mica de salut, per poder anar a la fàbrica o al camp a treballar a l'edat de 7-10 anys, oi que sí? Avui dia tens un cos saludable a l'edat de 7-10 anys i no serveixes per res. Avui dia els nens han d'anar a l'escola, primària, secundària, a la universitat, després un màster, dos màsters, tres màsters, i quan tenen 45 anys comencen a treballar. Però això vol dir que els pares els han de mantenir no 7 anys com abans, sinó 45. I això què vol dir? Doncs que són caríssims, els fills. I per tant, fixeu-vos que encara que som més rics, ens en podem comprar menys de fills. Són massa cars i per tant en comprem menys. Tenim cada vegada menys fills. Fixeu-vos, us he parlat del número de fills que tenim, del número de fills que es moren, de l'edat a la que ens morim. Tot això el que implica és que, diguem, doncs, que la població en teoria ha de començar a pujar. Com ha evolucionat la població al llarg del temps? Doncs aquí tornem a posar aquest gràfic que comença 8.000 anys abans de Crist, 8.000 anys abans de Crist, i es calcula que 8.000 anys abans de Crist hi havia 5 milions de persones a tot el món. No a Manhattan, no, a tot el món. 5 milions de persones. I, òbviament, van començar a tenir fills, uns van sobreviure, els altres van morir, els van reproduir, a poc ha donat lloc al creixement de la població. Com ha evolucionat la població al llarg de la història? 8.000 anys abans de Crist? Cony, això no puja. Ara puja. Fixeu-vos. Quan neix Jesucrist, a l'any 0 hi ha 300 milions de persones. És a dir, hem tardat 8.000 anys a fer només 300 milions de persones. No s'arriba al primer miliard, miliard és un miler de milions, miler de milions, no s'arriba al primer miliard fins l'any 1800. Hem tardat 9.800 anys a fer el primer miliard, el primer miler de milions de persones. Quan tardem a fer el segon miliard de persones? 125. Quan tardem a fer el tercer miliard de persones? 35. I el següent miliard? 24, 14, i 13, i 12, i 12. Cada 12 anys ara ja tenim 1.000 milions de persones més. I això fa preocupar molta gent. Ai, que no tindrem prou recursos naturals per tothom. Necessitarem 3 planetes Terra. Què farem amb tanta gent, oi que sí? Perquè, clar, el natural és dir, ostres, si això ha pujat, seguirà pujant fins a l'infinit. No hi cabrem. Oi que sí? Però ja sabem avui dia que això no passarà. Per què? Perquè ja sabem, ja us he explicat, quants nens neixen, quants nens es moren, oi que sí? I això ja ens indica què ha passat i què seguirà passant a la població. Ara el que farem serà un zoom, us posaré només el tros final, perquè veiem, diguem, des de Jesucrist fins ara, els primers 8.000 anys els ignorarem. Què ha passat al llarg de la història? Al llarg de la història la població era constant. Per què era constant la població al llarg de la història? Sabeu que tenien 6 fills, oi que sí? Us ho he dit abans. Cada parella tenia 6 fills. Què passaven amb aquests fills que tenien aquesta parella? Tenien 6 fills. Què passava amb aquesta parella? Pum, pum. 4 es morien. I per tant,
que arribessin a l'edat de tenir fills, de cada pare i mare, de cada parella, sobrevivia només una parella d'infants. I aquesta parella d'infants arribaven adults i tenien també, acabaven tenint només, sobrevivien una parella d'infants. Però no perquè no tinguessin fills, sinó perquè es morien. La població no creixia per una tragèdia brutal, que és que es morien els nens. L'estabilització de la població era el drama de la mort dels nens. Oi que sí? Però després va començar a arribar la salut. Arriba el sabó. No, no s'inventa el sabó se l'ha inventat ja a l'època de Cleopatra. Però arriba el sabó industrial. De sobte, el sabó és barat i arriba a tothom. Arriben els medicaments, les vacunes i tal. Ja ho hem vist abans, ja ho he explicat. En lloc de morir-se quatre nens, només se'n moren dos. I després només se'n morirà un, perquè a poc moriran cada vegada menys nens. I al final només se'n morirà gairebé cap, oi que sí? Però d'entrades seguíem tenint sis fills. Què passa quan tu tens, per cada parella, tenen sis i només se'n moren dos? Doncs fixeu-vos que dos adults tenen quatre nens. Aquests quatre nens tenen vuit. Els vuit tenen 16. Fixeu-vos que la població es multiplica com a formigues. I això és el que hem vist, En aquest període de la història, la població es dispara. Ara, per veure si això se seguirà disparant i hem de començar a patir o no, hem de recordar què ha passat a partir de llavors. En els darrers anys, què ha passat? Doncs que cada parella de pares té una parella de fills. Recordeu? Hem arribat al final de tot, que al final, a baix de tot, la fertilitat, el número de fills per dona eren dos. I per tant, ara podem fer la pregunta. Quan pensem com serà el futur, hem de fer una projecció fins a dalt de tot? Catastròfica? O hem de fer una projecció que pujarà i s'estabilitzarà? O, com que ja cada parella de pares té una parella de fills, ja s'ha acabat. El món mai més tindrà, la població deixarà de créixer i ja no tindrem més de 7.000 milions. La població d'ara ja és la final. Què és el que passarà? I això és el que els hi preguntàvem a la gent. Se estancará en los 7.000 actuales. No, yo pienso que se doblará y se estancará en los 14.000. Aumentará fins als 11.000 i s'estancarà. Jo crec que s'estancarà als 100.000 milions actuals. Sí, segur, has multiplicat per 3, això. Segur. Anem a tota pastilla. Es multiplicarà per 3 fins als 21.000 milions. Es doblarà fins a 14.000 milions. Pues que es duplicarà? No sé. S'estancarà als 11.000. Bé, la resposta correcta del que passarà amb la població és que pujarà, no s'estancarà, estem a 7.000 milions, no ens quedarem igual, sinó que pujarem fins a 11.000 i després s'estancarà. Per entendre-ho, utilitzaré una altra tècnica digital que feia servir el Hans Rosling, que era descriure la població mundial en caixes. Cada caixa representa 1.000 milions de persones. Ell, com que era suec, utilitzava caixes d'IKEA. Cada persona, cada caixeta representa 1.000 milions de persones. I avui dia la població doncs és de 7.000 milions. 7.000 milions. Però si la distribuïm per edats, ens adonarem que hi ha 2.000 milions de persones que tenen entre 0 i 15 anys. 0 i 15 anys, els petits. Després hi ha 2.000 milions més, 2.000 milions que tenen entre 15 i 30. Després n'hi ha 1.000 milions que tenen entre 30 i 45, 1.000 milions 45-60 i 1.000 milions més de 60. Això és més o menys la població d'avui. Sumeu 7.000 milions, oi que sí? I ara sabem una cosa, però us ho acabo d'explicar. Cada parella d'adults tenen una parella de fills. Vol dir això que la població s'estabilitzarà? Doncs bé, una de les coses que passaran és que en els propers 15 anys tots es faran avis, tots es faran 15 anys més vells, oi que sí? Però els de dalt de tot moriran. Aquest és el que té, el que passa a la vida. Però a més de que els avis es moriran, fixeu-vos que una parella de pares tindrà una parella de fills, oi que sí? Una parella de pares té una parella de fills i tothom serà 15 anys més gran. Estem d'acord? Després, en els propers 15 anys, què passarà? Doncs que els avis es tornaran a morir, uns altres avis, no els mateixos, es tornaran a morir, i cada parella de pares tindrà una parella de fills, oi que sí? Fixeu-vos que cada parella de pares té una parella de fills, però la població mundial va pujant, oi que sí?
va pujant. Per què? Doncs perquè abans hi havia un forat, que abans no hi havia gent de 35, de 40, 50 anys, i ara a poc els anem omplint. I després què passarà? Doncs que es moriran els avis i cada parella de pares tindrà una parella de fills. Cada parella de pares tindrà una parella de fills. I fixeu-vos que en aquest moment, a partir d'ara, sí, es moriran aquests d'aquí dalt i apareixeran per baix i a partir d'ara s'estabilitzarà, oi que sí? Sembla que més o menys s'estabilitzarà a 2, 4, 6, 8, 10. Falta una cosa que també us he explicat, l'esperança de vida puja, eh? És a dir, hi haurà uns quants avis aquí dalt que tindran 100 anys, eh? Però fixeu-vos que la població s'ha estabilitzat a 11.000 milions de persones. L'objectiu del mil·lenni de l'ONU era que l'any 2015 la pobresa s'hagués reduït a la meitat. S'ha aconseguit? Sembla que els rics cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres, i n'hi ha més. Però què vol dir ser pobre? I és veritat que les desigualtats augmenten cada cop més al món? Perquè uns tinguin molt, és necessari que altres no tinguin res? I la classe mitjana està desapareixent? Ha arribat el moment de parlar de pobresa. Fixeu-vos que us he explicat, he parlat de la renda mitjana de cada país, la renda mitjana de cada país, de la renda mitjana mundial, però, òbviament, tots em podeu dir, home, la renda mitjana d'Espanya no és la que cobra cada espanyol, és el que cobren de mitjana, però, òbviament, hi ha gent que és molt rica i gent que és molt pobra dins d'Espanya, oi que sí? Fins ara hem parlat de la mitjana espanyola està aquí, la mitjana de Tanzania està aquí, i el que farem serà màgicament calcular quan, no quina és la mitjana, sinó quanta gent rica i pobra hi ha a Tanzania, i pum, que es faci la distribució, i agafarem Espanya i també passarem de la mitja i pum, que es faci la distribució. Fixeu-vos que el que ens diu això és, per cada nivell de renda, i ara el que ho mesurarem és amb dòlars per dia, fixeu-vos que hi ha a Tanzania, hi ha molt poca gent que cobra menys de 0,2 dòlars per dia, uns quants que cobren 5 cèntims per dia, uns quants que cobren 1 dòlar al dia, uns quants que cobren 2 dòlars al dia, oi que sí? A Espanya, diguem, hi ha molt poca gent que cobra menys de 2 dòlars al dia. Estem d'acord? Espanya és un país més ric que no pas Tanzania. I una altra cosa que veiem és que Espanya és més alta. Veieu que hi ha? És més alta. Això vol dir que hi ha més gent. Quan més alt és un país, més gent hi ha. A l'alçada hi ha número de persones i aquí el número de diners, el número de dòlars del dia que té cada persona. Per què me poso amb dòlars al dia? Doncs perquè els éssers humans, a través de les Nacions Unides, l'any 2000 vam decidir que hi havia una línia que s'anomena la línia de la pobresa, per sota de la qual la gent era pobra i ho havíem d'erradicar. Tota aquella gent que vivia per sota d'aquell nivell havien de fer-los que creixessin, fer-los que deixessin de ser pobres. Això s'anomena l'objectiu del mil·lenni. Estem d'acord? I aquest és l'objectiu que va arbitràriament definir les Nacions Unides. Si això fos l'any 1971, diríem que, més o menys, fixeu-vos, jo què sé, el 80%, diríeu que el 80% de l'àrea blava està a la d'esquerra? Això diria que la pobresa a Tanzania és del 80%, i a Espanya, diguem, seria poquet, un 1% de l'àrea, un 1% dels espanyols serien pobres. Estem d'acord? Això és un exemple que passa en dos països. Això ho farem en cada país. Farem a la Xina, als Estats Units, i pum, i farem distribucions, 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 i després el que farem serà posar-les unes a sobre de les altres. Unes a sobre de les altres i tindrem una mega distribució mundial. Aquí seguirem amb els mateixos colors d'abans. Els països, els vermells són els d'Àsia, després els blaus són els africans, els verds, que aquí gairebé no es veuen, són els americans, i els grocs serien els europeus. Així seria la distribució mundial a l'any 1800. Fixeu-vos, la pobresa, la línia de pobresa està aquí. Fixeu-vos que gairebé tots estan per sota de la pobresa. De fet, aquí tenim el número, 86% de la gent del planeta Terra, de tots els països del món, 86% eren pobres a l'any 1800. 86% eren pobres. Estem d'acord? Ara mirem com ha evolucionat el món des de l'any 1800. Fixeu-vos que una cosa que passa és que el món es va fent alt, cada vegada hi ha més gent, és el que hem vist abans, A poc a poc la població comença a pujar, i fixeu-vos que a poc s'estan anant cap a la dreta. Primer els europeus, veieu? Cada vegada hi ha més europeus grocs per sobre de la pobresa. Després els verds, els americans, els asiàtics, els vermells i els blaus es queden enrere. A poc, fixeu-vos que el món va anant cap a la dreta i es fa com una mena de bunyol aquí al mig. I aquesta és la distribució a l'any
1975. Fixeu-vos, heu començat a l'any 1800. Tots estaven acumulats aquí, tots eren pobres, iguals. Eren igual de pobres. De sobte, uns han anat creixent, uns han anat fent rics, i fixeu-vos que ara vivim, no ara, a l'any 75 vivíem en un món on els rics cada vegada eren més rics, els pobres s'havien quedat allà darrere i al mig hi havia un forat on no hi havia ningú. I llavors es va començar a dir, vols que això seguirà? Fixeu-vos, aquests que estan aquí, aquests som nosaltres, eh? Fixeu-vos, aquí tots els europeus estem aquí, Europa i Amèrica. Fixeu-vos, aquests cada vegada creixeran més, els pobres es queden allà, les distàncies aniran pujant d'una manera radical, oi que sí? Això és el que es deia als anys 70. Trenta. Entre el 30 i el 40, potser, que sigui. 30. 30. 50. 30%. 30%. 30. Pues 50. 50. Entre 30 i 50. 10. Doncs bé, insisteixo, a l'any 1975 eren la meitat del món. Fixeu-vos que la meitat ja era molt, perquè veníem del 86, eh? I fixeu-vos que a poc el que ha passat és que el món s'ha anat cap a la dreta. Fixeu-vos que han passat dues coses. Primera, tots els països asiàtics, aquests vermells que abans estaven aquí, tots s'han anat cap a la dreta. I l'àrea que deixen a darrere és molt petiteta. Però segona, fixeu-vos que aquest camell que hi havia, que tenia dues gepes, ha desaparegut i ara és un dromedari d'una sola gepa. Oi que sí? El que semblava que hi havia una classe mitja mundial que estava desapareixent, resulta que el que ha passat és que ha aparegut una mega classe mundial. I qui són aquesta mega classe mitja mundial? Els xinos! Mireu, tots són vermells aquí, eh? Uoh, una enorme quantitat de gent. Però el que ens interessa ara és la gent que hi ha a l'esquerra, els pobres. A l'any 1800, recordeu, eren el 86% del món. A l'any 75 eren el 50%. Avui dia són a l'11. Per tant, la resposta correcta era gairebé 10. Com ha evolucionat la pobresa al llarg de la història? Doncs bé, us ho acabo de dir, eh? A l'any 1800 eren el 86%. Aquí hi ha hagut dos pics, eh? Ha pujat durant la Guerra Mundial, però bàsicament el número ha anat baixant de 86 fins a 50 a l'any 1975. I a partir de l'any 75, boom! La pobresa ha caigut en picat, eh? I avui dia, insisteixo, estem a la vora del 10%. Aquest és un dels gràfics més importants que veureu a la història. És difícil pensar en un exercici, diguem, de progrés econòmic que hagi beneficiat a tants milers de milions de persones. Això segurament és el més important que ha passat a la història de la humanitat mai. Que tants milers de milions de persones hagin deixat de ser pobres és una cosa que ens ha de fer molt feliços. Ha estat un enorme progrés. Venim d'on veníem, d'una història mil·lenària on l'estat natural de l'home era el de ser pobres. Però, diguem, això segurament no concorda amb el que heu sentit, oi que heu sentit sovint? Que estem rodejats de pobres, que la pobresa cada vegada és pitjor, que a Catalunya cada dia hi ha més pobres? Oi que sí? Bé, utilitzant la definició de pobresa de les Nacions Unides, això és fals. El que vull fer ara és ensenyar-vos què vol dir pobresa quan parlem de la pobresa a Catalunya. Quin és el concepte, el criteri que fan servir els països rics per mesurar la pobresa, per demostrar-vos que en realitat de pobresa d'un dòlar al dia a Catalunya n'hi ha zero. Hem demanat que pugin 11 voluntaris. És molt important que tots recordeu la definició de pobresa que hem estat utilitzant fins ara era gent que cobra menys de $2 al dia. $2 al dia són 60 dòlars al mes, uns 50 i pico euros al mes, que és molt, molt, molt pobre. El problema és que per mesurar la pobresa a Catalunya, i de fet a tots els països rics, a tots els països de la OCDE, normalment fem servir un altre criteri, que és el de la 60% de la renda mediana. Recordeu això que us acabo de dir, 60% de la renda mediana. I cadascuna d'aquestes persones té una renda, eh? Una renda, que jo li diré quina és, eh?
Tu cobres 1.000 a l'any. Ho sento. 3.000, 5.000, 6.000, 8.000... Senyor Ribas, vos m'he agafat de voluntari amb ell. 20.000, 30.000, 40.000, 50.000... I vostè és la més rica, 60.000 a l'any. Això és la renda que cobra cadascun d'ells durant un any. Recordeu, la definició que fem servir a Catalunya és el 60% de la renda mediana. Què és la renda mediana? Fixeu-vos que dic mediana, no mitjana. Renda mitjana és la renda de la persona que està al mig. Fixeu-vos que tota aquesta gent estan posats per ordre de renda. Aquí hi ha el més pobre i allà al final hi ha el més ric. El més ric cobra 60.000, el més pobre cobra 1.000. Estem d'acord? De tota aquesta gent hi ha una que està al mig. Qui és la persona que està al mig? Casualitat de la vida, és el senyor Tian Riba. Quant cobra el senyor Tian Riba? 10.000. Fixeu-vos si és del mig, fixeu-vos que hi ha 5 en una banda i 5 en una altra, eh que sí? És el que està al mig. 5 en una banda, 5 en una altra, ell està al mig. Aquesta renda, la renda de la persona que està al mig, és la renda mediana. La renda mediana d'aquesta població són 10.000 euros. I ara preguntem, quan és el 60% de la renda mediana? Quin és el 60% de 10.000? 6.000. Ara anem a preguntar, qui té 6.000 d'aquí? Qui té 6.000? Tu? Vine cap aquí, davant. Aquest senyor és el que determina el llindar de la pobresa. En aquest país de la OCDE, com Catalunya, aquest senyor és el llindar. Ell és pobre. Ell i tota la gent que està a la seva esquerra. Per tant, tots vosaltres, sisplau, passeu un pas endavant. Aquí tenim tots els pobres del país. Estan d'acord? Així és com es determina la pobresa en un país de la OCDE, com Catalunya. Pregunta, fa sentit aquesta definició? Bé, un pensaria que, diguem, si a la gent pobra els donem diners, deixaran de ser pobres, no? Qualsevol definició raonable de pobresa és que, diguem, si els donem més diners, doncs deixaran de ser pobres, oi que sí? Torneu tots enrere, sisplau. I ara us demano, oi que us han donat un llapis, Ara els donarem més diners. Els direm a tots ells, poseu un zero al final de la vostra renda. És a dir, multipliquem per 10 totes les rendes. Multipliquem per 10. Fixeu que multiplicar per 10 no és una bogeria, A la Xina, des de l'any 75 fins ara, a la Xina, les rendes s'han multiplicat per 20, no per 10. Per tant, no estic dient una bogeria. Multiplicar per 10 passa, a vegades. I ara, ja heu posat, ja heu multiplicat tots per 10? Tots multiplicat per 10? Ara els posem per ordre. Noteu una cosa estranya? Us heu fixat que l'ordre és el mateix? Mateix ordre. Tots són 10 vegades més rics, però l'ordre és el mateix. I ara preguntem-nos, qui és la persona del mig? Persona del mig? Collons, el tiran una altra vegada. Quina és la renda mediana? Ja no és 10.000, és 100.000. Oi que sí? Qui és el 60% de 100.000? 60.000. Qui és aquest senyor? El mateix d'abans. Cobra 10 vegades més i és pobre encara. Però és més, tota la gent que ve a l'esquerra són pobres. Qui són els pobres? Poseu una passa endavant. Els mateixos. Tots són 10 vegades més rics i la pobresa no ha canviat ni un mil·límetre. Quina definició de pobresa és aquesta? És més, fixeu-vos en aquest pobre d'aquí. 60.000. Recordeu que cobrava el més ric de tots abans? Cobrava 60.000. Abans li deien, vostè és el més ric del poble. I ara diuen, no, vostè és pobre. Amb els mateixos diners. No, no pot ser això. El que ha passat aquí és que fixeu-vos, suposeu tirar enrere, fixeu-vos és que l'ordre no ha canviat gens. La distància entre uns i altres no ha canviat. Per tant, quan la OCDE parla de pobresa, de fet li diu pobresa relativa, aquesta pobresa relativa en realitat no és una mesura de pobresa, és una mesura de desigualtats, de distància entre els uns i els altres. I fixeu-vos que quan les rendes es multipliquen totes per 10, la distància no canvia. I per tant el que hem trobat és que la pobresa no ha canviat. Per què? Perquè no és una mesura de pobresa, és una mesura de distància. Moltes gràcies. Aumentaven un 20. Aumentar un 20%. Pot ser que van baixar un 20%.
Bajaron un 20. Van baixar un 20. Van pujar un 20, potser? Van baixar un 10. O sigui, han augmentat les desigualtats en un 50%. Igual, què fa? Jo posaria que van augmentar un 50%. Van augmentar un 20%. Ha augmentat un 20% la desigualtat. Pujar un 20. Que segur que és més, però bueno. Ha baixat un 10%. Bé, diguem, les mesures de pobresa que fem servir en els països rics són mesures de desigualtat. I el que podem fer és mesurar com han evolucionat les desigualtats al món. És veritat que vivim en un món on les distàncies entre els rics i els pobres augmenten, on els rics són cada vegada més rics i els pobres cada vegada són més pobres. Mirem-ho. Ara que tenim aquella mega distribució, és fàcil pels economistes mirar la distància. I quan un mesura les desigualtats entre l'any 1820 i 1975, recordeu que l'any 75 és aquell any on hi havia els rics i els pobres, El camell, recordeu el camell? Doncs entre el 1800 i 1975, efectivament, les desigualtats van explotar. Bàsicament perquè l'any 1800, recordeu, tots érem pobres, tots érem iguals de pobres. I aleshores, uns països van començar a créixer, les desigualtats van pujar i van arribar a un màxim en aquella època que hi havia les dues gepes de camell. Però què va passar després de les dues gepes de camell? Recordeu que els pobres van començar a créixer com a bèsties. Els xinesos, els indis, la resta d'Àsia, els més pobres del món, que eren més pobres que Àfrica, tots aquells van començar a créixer i es van començar a apropar. I el que va passar és que les distàncies entre els països rics i els països pobres van començar a disminuir. Per entendre això que us estic dient, deixeu-me que us torni a ensenyar un gràfic de boles, l'últim gràfic de boles. I aquí el que posarem serà la renda per càpita en el temps. Engeguem un altre cop els motors de la història i veureu que comença la revolució industrial i els països europeus comencen a anar cap amunt, els africans i els asiàtics es queden enrere i, per tant, fixeu-vos que les distàncies entre rics i pobres augmenten. Ho hem vist al gràfic abans, Les desigualtats pugen i pugen i pugen i pugen. Hi ve una guerra mundial, hi ve una altra guerra mundial, i fixeu-vos que les distàncies van pujant i pujant i pujant i pujant, oi que sí? Fins a arribar a l'any 75, Recordeu, estaven tots junts aquí baix, i ara hi ha una gran distància entre rics i pobres. De fet, fins i tot podem veure les gepes, Fixeu, feu un exercici, mirar la gent, la quantitat de gent, la dimensió dels punts aquí. Fixeu-vos que hi ha molta gent aquí, que sí? I hi ha també molta gent aquí, els pobres, els rics, i al mig hi ha poqueta gent, veieu? Poqueta gent aquí. Això són les dues gepes, vistes d'una altra manera, Però fixeu-vos què passa a partir de l'any 75. Fixeu-vos què passa. Els grans països pobres, la major part de la població mundial, sobretot la que està a Àsia, s'aproxima rapidíssimament cap als països rics i les distàncies s'escurcen. Aquest és el fenomen que s'anomena la gran convergència. Els ciutadans dels països pobres convergeixen cap als països rics. Òbviament, encara queden aquí els països africans, Jo no estic dient, no he dit mai, que estiguem en un món perfecte. Encara hi ha gent que és pobra, encara hi ha problemes al món. Però això no vol dir que no estiguem millorant i que no estiguem millorant ràpidament. Fins i tot les desigualtats, les distàncies, s'estan reduint. Per què? Doncs perquè els països que han crescut més és els que eren més pobres només a l'any 50. A veure, tot això a on ens porta? Us heu fixat que al llarg del programa hem anat veient una enquesta, Anàvem preguntant a la gent: què penses que ha passat amb la mortalitat? Què penses que ha passat amb la mortalitat infantil? Què ha passat amb la població? Hem anat a una enquesta i aquesta és una de les coses que feia el Hans Rosling. El Hans Rosling li encantava anar pel món, feia enquestes a tot tipus de persona perquè volia demostrar que no només que el món anava cada vegada millor, sinó que la gent no se n'havia assabentat. Que el que la gent pensava que havia passat al món no coincidia de cap manera amb el que havia acabat passant realment al món. I volia documentar aquesta cosa, aquesta ignorància, amb una cosa que ell anomena Project Ignorance, el projecte de la ignorància. I el que hem fet és agafar
diguem, les respostes que normalment fa la gent, les que hem trobat nosaltres, les que hem trobat ells, el que ha trobat el senyor Rosling, i les hem posat en un resum, en un gràfic resum. Bàsicament, les respostes, les alternatives que donàvem a les respostes eren sempre que el món havia empitjorat molt, que la pobresa pujava, per exemple, o que el món no havia millorat, la pobresa s'ha quedat igual, o que la pobresa ha baixat una miqueta, o que la pobresa ha baixat molt. Sempre les quatre alternatives eren així. Una molt dolenta, una mig bona, una mig dolenta i l'altra superbona, oi que sí? La veritat, en general, la veritat sempre era, la resposta correcta sempre era el món millora molt ràpidament. I mirant les enquestes que hem fet nosaltres i les que ha fet el Hans Rosling a través de la història, les enquestes de carrer, només el 9% de la gent creia que el món havia millorat molt. La major part de la gent, fixeu-vos, la major part del món deia que el món no millora o que empitjora. Això és el que creu la gent del carrer. I tu mires les dades i passa exactament el contrari. Per veure la magnitud de què vol dir tot això, una cosa que fa el Rosling és, se'n va al zoo i li pregunta als micos com creieu que ha anat el món? Ja, els micos no saben de què parla, però els micos li dius, aixeca la mà si creus que el món ha millorat molt. Llavors, una quarta part dels micos aixequen la mà. Els micos, si tu preguntes als micos ensinistrats, més o menys diran, 25% dels micos diran això, oi que sí? 25 diran això, 25 diran això i 25 diran això. Doncs pues bé, la gent normal saben menys que els micos. I això és catastròfic, això és catastròfic. Com pot ser que la gent del carrer sàpiga tan poc? Però és que la cosa és pitjor. La cosa és pitjor, La cosa és pitjor. Perquè, deixeu-me fer un zoom, i ara només parlem de les respostes correctes. Parlem de les respostes correctes. Una de les coses que fa el Hans Rosling és preguntar a la gent del carrer, preguntar, diguem, als micos, però després és preguntar als experts. Els experts, professors, experts... I ell és suec, I entre aquests professors i aquests experts hi ha els membres del Karolinska Institut, que són els que donen el Premi Nobel. Doncs ho fan pitjor que els micos. Els que donen, no els que reben, els que donen el Premi Nobel saben menys que un mico. I després hi ha... els pitjors de tots, sabeu qui són? Els periodistes. Els que saben menys de com està el món són els que ens informen sobre com està el món. Això és catastròfic. Heu anat veient tots els gràfics? Heu anat fet les respostes a tots? I us heu donat que viu una persona quan s'ha pagat tot? Us heu donat que una persona quan s'ha pagat tot? La gent a la porta, No sé. Deixem acabar preguntant per què sabem tan poc de com està el món. Per què la gran majoria de la gent, la gran majoria dels experts i quasi tots els periodistes pensen que el món està fatal quan en realitat mai ha estat millor. Ha parlat de pobresa, desigualtats, de mortalitat infantil. Podia haver parlat de llibertat. Podia parlar de quantitat de gent que es mor en guerres. Podria haver parlat de muntanyes i muntanyes de coses que han millorat al llarg del temps. Al món mai hi ha hagut tan pocs pobres, mai hi ha hagut tanta gent educada, mai hi ha hagut tan poca gent que es mora de gana, mai hi ha hagut tantes nenes que anaven a l'escola, mai hi ha hagut tan poca diferència entre nens i nenes a l'hora d'escolaritzar. Mai, mai, mai. El món ha millorat i ha millorat molt. Per què ens pensem que el món va tan malament? Hi ha un fenomen psicològic que s'anomena el biaix de la negativitat. Tendim els éssers humans a ser negatius. Segurament per raons biològiques, segurament per raons evolutives. Nosaltres som els fills d'aquells ancestres que caminaven pel bosc i quan sentien un soroll deien, coi, un tigre, i sortien corrents. Aquells que deien, oh, segur que són nens que estan jugant, venia el tigre i se'ls fotia. I per tant no van tenir fills. I per tant nosaltres no som els fills dels conveiats, nosaltres som els fills dels que van sortir corrents, els que van veure la notícia negativa i van apretar a córrer. I, per tant,
tant, el nostre cervell està programat per agafar les notícies negatives i reaccionar immediatament a les negatives, passar de les positives i no només reaccionar ràpidament, sinó quedar-se gravades aquí al nostre cap per sempre més. Sabeu quanta gent es mora per atacs de tauró al món? Cada any? 9. 9. 9. Sabeu quanta gent es mora d'accidents de cotxe al món cada any? 1.300.000. 1.300.000. Tots nosaltres, quan ens banyem a la nit al mar, què pensem tots? Cony, que hi ha un tauró! No, hi ha taurons! La probabilitat que no sigui un tauró és gairebé zero! I en canvi no ens fa res conduir mirant el WhatsApp! Per què? Doncs perquè fa 30 anys algú va fer una pel·lícula que es deia Jaws i que aquí es deia En Sam a Tiburón, en el qual una noia es moria mossegada per un tauró quan es banyava de nit. I a tots nosaltres ho tenim gravat aquí. Oi, collons, no ens banyem de nit, que ens mossegarà el tauró. No, no, amb tot el planeta. Això no passarà. Oi que sí? Una notícia negativa se'ns grava aquí al cervell per sempre més. Ja tenim por sempre, Una notícia negativa desfigura qualsevol cosa positiva. Imagineu-vos, per exemple, un bol ple de cireres maques, vermelles, apetitoses, dolces, cireres, Ara, en aquesta foto idíl·lica, posem-hi un escarbat. Un petit escarbat. De sobte, totes les cireres són dolentes, Totes a les escombraries. Oi que sí? Una petita notícia negativa embruta tot el paisatge positiu. Al revés no passa. Imagineu un gran bol d'escarbats i poseu-hi una cirera. Oi que monos, els escarbats, oi que no passa? Una notícia negativa, uom, es fica al nostre cervell. Notícia positiva, fora. Què passa? Que els periodistes ho saben. A la gent no li agrada, perquè no li queden les notícies positives. Oh, sabeu què? A l'Àfrica aquest any no s'ha mort ningú de gana. Ah, això a la gent no li interessa. Es mor una persona de gana, bum, a les notícies. A Àfrica es moren de gana. Eh que sí? Això s'anomena el biaix de la negativitat. Lo qual ens porta en aquells pobres miserables que es van quedar, després del naufragi de l'Essex, a la deriva durant 93 dies. Tenien la possibilitat de salvar-se, simplement havien de navegar cap a les Illes Marqueses. Havien sentit el rumor de que hi havia caníbals. El pànic que els hi causava d'estar bullint a l'olla mentre els caníbals els cuinaven, això els influïa tant pànic que van decidir anar per un mal més conegut. Els caníbals són el tauró. El mal conegut és conduir mirant el WhatsApp. I es van acabar morint de gana. Oi que sí? Per cert, a les Marqueses no hi havia caníbals. El rumor era fals. I per tant, fixeu-vos que el que passa és que vivim en un món on hi ha biaix negatiu i per tant, la gent del carrer, els experts, els premis Nobel, els que donen el premi Nobel i els periodistes, tots pensen que vivim en un món desastrós. L'únic que sap, l'únic que sap que el món no va tan malament és aquell gran filòsof del segle XXI que s'anomena Jean Laporta, que ja va fer aquella gran frase que era el loro, que no estamos tan mal.